En aquest cas, jo crec que estem davant d'un d'aquests exemples dels quals ens sentim orgullosos perquè l'haver apostat per la majoria d'edat dels municipis demostra que els alcaldes i les alcaldesses trien amb molt de seny les inversions. En el cas que avui ens ocupa una inversió de 784.000 euros que està inclosa dins del Pla d'inversions financerament sostenibles, a través del qual van arribar a quart a quasi 900.000 euros i tot això dins d'un marc d'inversió per part de la Diputació en quart que suma el millor 800.000 euros. I això este any ha estat possible gràcies a la cooperació entre la Diputació de València i la Generalitat Valenciana a través del Fons de Cooperació, a través del qual invertirem aproximadament 41.200.000 euros en el conjunt de la província que sustentaran en 422.000 euros de fons de cooperació així a quart. Per tant, jo crec que avui és un bon dia per a nosaltres. Com a Diputació és un orgull veure que un quart ha invertit aquests diners i l'únic que queda és desitjar que els esportistes i que la gent de quart en general puga disfrutar d'esta nova infraestructura. Gràcies als fons que ens ha ajudat la Diputació per a aquesta inversió, un parc recreatiu per a que tots els atletes, com podeu veure, practiquen esport a Quart de Poblet en les millors garanties, en un espai que hem dotat al municipi des ja 20 que tenim utilitzats, en un poble en el que presumim que som ciutat esportiva per la descentralització que tenim. Un projecte que és la primera fase, que hem invertit 784.000 euros de la Diputació, com us deia abans, i que després serà dotada d'una segona fase, en unes pistes d'esquí, de petanca i de bicicleta acrobàtica i en un centre de l'esport i fitness. És un projecte molt ambiciós que, per supost, suposa que continua la Diputació ajudant-nos a aconseguir-ho.